Bon dia, bon dia. Vagin seguint, sisplau. Bé, avui ja arribem a diumenge al matí, última jornada a la Ceba Negra, i avui ens esperen dos plats bastant forts, bastant potents. Us recordo que quan acabi aquesta xerrada tindrem en Narcís Bardalet, que farà una ponència sobre la mort, i després, qui tingui entrada, farem una ruta pel cementiri que el mateix forense, el doctor Narcís Bardalet, ens guiarà per explicar-nos tots els secrets. Però abans tenim una figura molt important, molt estimada aquí a Figueres, com és Agustí Bahí, un home amb moltes cares, amb moltes facetes diferents, i que un figuerenc il·lustre com ell, al cap de 10 anys del seu traspàs es mereixia
aquest petit homenatge que li volem fer avui. Per fer-ho hem portat un seguit d'amics, coneguts, companys, i abans l'Alfons, regidor de Cultura, em sembla que té unes paraules. Bé, molt bon dia, benvinguts. Avui és el darrer dia de la Ceba Negra, com deia en Jacint. A mi, personalment, de tot el que s'ha fet, que ho he trobat apassionant, l'acte que es farem ara en homenatge a l'Agustí Vehí em sembla especialment emotiu. Jo l'Agustí el vaig conèixer, vaig tractar-lo, era una persona enorme en totes les seves dimensions intel·lectuals i humanes. Sempre he pensat que era d'aquelles persones que fa que aquesta ciutat com Figueres sigui més humana, sigui més divertida, sigui més alegre i que ens permetia que ens prenguéssim les coses amb una filosofia molt diferent a la que a vegades veiem com ens prenem les coses. L'Agustí era una gran persona i sobretot un gran escriptor, era un gran policia, era un gran funcionari públic, una persona que entenia la funció pública des d'una perspectiva enormement humana i ho va demostrar al llarg de tota la seva vida. En tota la seva vida i en totes les seves facetes que va dur a terme. Jo crec que era necessari fer-li aquest homenatge en el 10è aniversari del seu traspàs. Si avui estigués amb nosaltres ens hagués explicat moltíssimes coses, moltíssimes anècdotes, perquè coneixia molt bé Figueres i coneixia molt bé la comarca i coneixia la història petita d'aquesta comarca i d'aquesta ciutat. I això, malauradament, cada vegada queda més en l'oblit. Per tant, avui és important aquest acte, era molt important que es pogués fer un homenatge a l'Agustí Vehí. Jo agraeixo als organitzadors de la Ceba Negra que hagin tingut la sensibilitat d'incloure'l en la programació perquè em sembla que era necessari i era necessari que Figueres fes i que faci un record de l'Agustí. I res més, ara sí que ja us dono el pas als ponents d'avui, que són en Ferran Campistol, en Salvador Torres, en Joan Miquel Coll, en Jaume Simón, que també el van conèixer, el van tractar en diferents facetes de la seva vida professional, de les seves aficions i de les seves inquietuds, i estic convençut, perquè els conec una mica, que serà més que interessant el que diran a partir d'ara. Per tant, us deixo amb ells i moltíssimes gràcies per haver vingut. Sí? No es veu res. Ens han dit que benvinguts i benvingudes. Començarem amb el visionat d'un petit vídeo de record i homenatge a l'Agustí. Per tant, i després ja farem les presentacions i entrarem ja en el tema. D'acord? Doncs, com diuen a la tele, dentro vídeo. Bé, estem a Cal Ferrer, no? Ah, vale. Espera, que penso que ve gent. Aviam.
Home, que m'estàs tapant el teu home. Ho sento molt, però te semblen més el Neo de Matrix que no pas un capellà, Espera't, que te faré una foto. Pues que beneixi, Jaume, en nom de Patri, Fill i l'Espíritu Santi. Amén. Ja estàs beneint pel res per sortir. Gravant. Tot teu. Quan les tropes de Napoleó entren a Sant Ferran, es troben dos qüestions que segurament no s'esperaven. Una, que el castell no estava acabat, de fet avui encara no ho està, i l'altra, que la part del castell que estava construïda presentava un estat de manteniment deplorable. Llavors, la guarnició comença un programa, no per acabar el castell, però sí per adequar-lo a una defensa militar acceptable per part de la guarnició, és a dir, fan obres. Aquestes obres, en bona part, les van fer amb gent de la comarca que els obligaven a treballar, i això ja va ser una font de conflictes prou important entre les tropes d'ocupació i els empordanesos. Però és que hi havia... Voldria agrair de tot cor la seva presència aquí aquesta nit, disposats a sentir i a parlar de poesia. Encara que he d'admetre que, per una persona com jo, que soc medievalista de formació, trobar-me amb l'abat Oliva o amb un comte d'Empúries, un dels bons, vull dir, un dels autèntics de la família. Estem aquí, doncs, en el cor d'aquesta única i improbable pàtria dels empordanesos, que és el comtat d'Empúries. Si és que els empordanesos ens cal pàtria més enllà de l'Albera, el mar, el cel, la plana i la tramuntana. I senzillament pàtria. Però també riquesa i gestió de la riquesa, vol dir lleis i manera de viure, amb una ciutadania que pren part activa, sobirana, en tot el procés. Vol dir un país, encara que sigui tan petit, que el sol, quan va dormir, no està mai segur d'haver-lo vist, com diu un altre poeta. I la qüestió, repetim-ho, no és la pàtria que tenim i que cal fossilitzar i mantenir-la tal com està al preu que sigui. La qüestió cabdal, central, és justament la contrària. El moviment, l'evolució, el canvi. Moure's amb el món. És com l'acte d'avui. Poesia en català, llegida en una delicada capella de la branca femenina de la família franciscana, feta per un sacerdot ortodox, presentada per un marxista d'estricta observança, que és el que els parla, acompanyats d'una dona nascuda a l'Àfrica subsahariana, i la música i la veu d'un ramonès i d'un georgià, i embolicat per un teatre fet per empordanesos ajudats per un director nascut a Kíev. I tothom parla català. Simplement és això. Tan senzill com això. Reinventar la pàtria perquè la pàtria visqui. País de pas, terra d'acollida, casa de turó, ombra fresca a l'estiu i foc que escalfa a l'hivern. Això volem que sigui la nostra pàtria. I Carmençó, que amb el seu silenci mil·lenari ens recorda que aquesta pàtria té un nom, Catalunya. La qüestió, dèiem, és quina pàtria volem i com la volem. Fer una pàtria nova sobre els fonaments de pedra de la vella, o si més no, decidir si volem fer-ho, o potser acabem veient que no ens cal, que ens quedem amb la pàtria vella. Simplement. Però cal poder-ho fer. Hem de poder-ho fer. Es tracta de recuperar la nostra condició de ciutadans actius, de membres d'una comunitat política que no deleguen la gestió de la mateixa en especialistes o en professionals. De construir el nostre present i preparar el futur que veiem millor pels nostres fills. Es tracta de motivar la reflexió, de dubtar, de no admetre que pensin o decideixin per nosaltres, d'exercir el dret a participar en la comunitat, en el seu present i en el seu futur. I el poeta, en Xavier Hereu, ens explica les eines que ens calen per tot això. Diàleg, comprensió, generositat, humanitat i feina.
D'això es fan les pàtries lliures, composades per homes lliures. A més, i ja que estem aquí, recordem que de tot això ja en parla Sant Joan a l'Apocalipsi. Vaig veure un cel i una terra nova. Moltes gràcies per la seva atenció i perdonin l'avorriment que els hagi pogut provocar. Molt bé. Collons. Collons. Davant de l'ocupació francesa hi ha 4 grans... Doncs gravant, quan vulguis. Via. Un dels secrets de la Rovira, una de les claus de l'èxit, va ser justament la preparació meticulosa de l'operació i el secret amb què es va fer. Justament la marxa d'aproximació des de Ridaura fins a les envoltes del castell es va fer travessant boscos... Tallem un moment. Hola, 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 hola. Ja està. És que no estava fixat. No estava ben apretat aquí. El pare Raimon Ferrer, com tots els capellans, necessita una paret de pedra i un pelotó de fusellament manat per un oficial. Vale. Suposo que arribarem a casa per sopar. Va, xupa-li. Espera, movent. Quan el vent afluixi comença. Ara no afluixarà. El cabró. Déu. Vale. Els guionistes d'aquest curtmetratge, la Marie Gornà i l'Agustí Bahí.
El meu amic Agustí. Veig l'Empordà esfereït, plora pels camps i l'albera i lloa el teu esperit amb flors de la primavera. De nissaga descreguda transcendeix el teu valor, que has guanyat la batuda amb la pau i el teu amor. Vius en la teva paraula, corres pels cims i la plana. El teu assaig i la faula sonen amb la tramuntana. Molts, com jo, amic, honoren el teu amor català. Les flors somriuen, no ploren, i et canta tot l'Empordà. Ja 10 anys. Ara, abans de començar, ens hem trobat una estona aquí al Camerino, que l'organització del Festival Ceba Negra ha posat uns cafès i unes pastes, i comentàvem anècdotes. I tots plegats teníem consciència d'haver compartit moments i visions i anècdotes amb algú extraordinari, algú irrepetible, algú que tenia un sentit de l'humor molt afilat, que tenia un coneixement enciclopèdic i una memòria extraordinària i que tenia, jo sempre el que em va fascinar més de l'Agustí era la seva estranya noció dels límits. O sigui, perquè sobrepassava sovint els límits del que la resta de mortals estem acostumats a complir estrictament, i a mi sempre això em va fascinar molt. Jo simplement presentaré els ponents, d'acord? Tinc a la meva esquerra en Salvador Torres, que va compartir amb l'Agustí, ara ho explicarà, Ajuntament i teatre, en Jaume Simón, que també va estar a la policia, i en Joan Miquel Capell, escriptor, i amb qui també van compartir totes aquestes inquietuds vitals, perquè està clar que l'Agustí era una persona polièdrica i que va saber arribar al cor de molta gent des de moltes perspectives i des de tota aquesta visió polifacètica. I res, comencem l'acte així, cadascú explica una mica quina era la seva vinculació i després, si de cas, obrim un petit torn de paraula per veure, aprofundir més en la qüestió, d'acord? Doncs, Salvador, si vols. Bé, bon dia a tothom. La veritat és que quan la Maria em va trucar i em va dir: hosti, Salvador, avui estem pensant dintre d'això del Festival de la Ceba Negra, que hi hagi un dia que es faci una dedicatòria i un record per a l'Agustí. I, bueno, hi havíem pensat en tu perquè també formessis part de la mesa. Jo de novel·la negra l'he llegit i prou, poc en poc no estic molt avasat. Dic ara, per la part, diguem, amical i de coneixença, sí que puc dir cosa d'ell, no? I li vaig agrair. I aquí estic. M'ho he fet dos notes, perquè un ja té una edat i ja les neurones li van posat a l'altre i ja no és el mateix. Ens passa a tots, Salvador. Ens passa a tots. Bé, dic que jo l'Agustí Vehí, l'Agustí el vaig conèixer precisament aquí, en aquest espai, que encara es havia de reformar, del com ha quedat ara, i el vaig conèixer l'any 1974, quan d'alguna manera un grup de joves que ja un parell d'anys abans ens havíem integrat
el que era en aquell moment l'agrupació Arlequín, que capitanejava Antoni Montal, que havien fet tant de teatre no professional i de molta qualitat, i llavors, tota una sèrie de joves ens vàrem integrar en aquest grup. I al cap de 2 anys va ser quan l'Agustí Vehí i alguns altres varen ampliar aquest grup de joves, que és curiós perquè l'Agustí, quan parlava dels joves, que érem nosaltres, sempre deia una frase que era molt curiosa, que es deia: és que som indecentment joves. És fantàstic, això. Quan t'ho diuen, dius, i ara què diu aquest? Però després rumies una mica i Déu-n'hi-do el que hi ha darrere de tot això. Bé, doncs llavors vàrem estar aquí, l'any 70, on s'integra l'Agustí l'any 74, i alguns altres, a més que també va venir Gerard Carrion, era tota una altra petita colla. La primera cosa que es va fer va ser els Pastorets, que va ser una vinculació que ell va tenir amb el teatre d'aquí de Figueres durant alguns anys. I en els Pastorets hi va haver un moment que ja érem tots joves, tota la gent que l'havien fet fins a llavors, la gent més gran, alguns havien desaparegut, alguns ho havien deixat, i llavors la gent jove, els indecentment joves, ens vàrem integrar directament a l'elenc de l'agrupació Arlequín, que llavors se'n deia d'aquesta manera. I ell feia un personatge, que el va fer durant molt de temps, que era el Ferruc. El Ferruc amb el seu company engrillat, dos personatges que és curiós, 2 lladres, o sigui, novel·la negra, lladres, o sigui, tot que sembla que tot lliga. I, 2 lladres que d'alguna manera, per una circumstància, els que han vist els Pastorets ja ho sabran i qui no, aviat és explicat, que, bé, davant d'una circumstància, decideixen deixar aquest mal ofici i ja està. Aquí és una mica el personatge del bé i del mal i tota aquesta història que els Pastorets s'explica. Una mica més tard, que ja l'elenc juvenil estava ja bastant consolidat, van fer una peça teatral. L'Agustí no és que fes molt de teatre, però hi va estar bastant vinculat i quan hi va estar vinculat era molt actiu i molt eficient. I van fer un muntatge, ja tots érem joves en aquell moment, ja la gent de més edat havia passat ja una mica a la reserva, i van fer el Barret de Palla d'Itàlia, que era un vodevil de l'Eugeni Lavix que es va escriure del segle XIX, un vodevil no de cuixi i de portes que s'obren i es tanquen, sinó que era un vodevil, un vodevil intel·ligent, molt còmic, que ell feia precisament un personatge que feia el criat. En fi, amb tot el seu humor, que també portava a sobre, tot això li va fer aquesta peça. No sé si va fer alguna cosa més, ara no ho recordo, i després l'Agustí, d'alguna manera, va com desaparèixer, en el sentit que tenia entès, que va anar a Madrid perquè estava vinculat amb l'exèrcit de l'aire. Això me se va fer explicat, me se va explicar. I el vaig perdre de vista una temporada, fins que un dia ens en vàrem anar a Salt a fer una peça teatral que se'n deia Aquí no paga ni Déu, amb taller de teatre, que és també un grup que va sortir també d'aquesta casa, i vàrem anar a fer Aquí no paga ni Déu i ens el vàrem trobar a Salt, que llavors ell estava a la Guàrdia Urbana, a la Policia Municipal, no sé com s'acaben dient aquestes coses, fent d'això. I el vaig tornar a retrobar. Que llavors es van fer oposicions aquí a Figueres de sotsinspector i llavors ell això, lògicament Jaume en sabrà molt més bé que jo, va guanyar la plaça de sotsinspector de la Guàrdia Urbana. Amb la Guàrdia Urbana l'Agustí tenia una inquietud i quasi diria que era una dèria. Apropar la Guàrdia Urbana a la ciutadania. Això era una cosa que sempre explicava. Deia, la Guàrdia Urbana, lògicament, com totes les policies, han de fer uns serveis que els hi correspon, no? I si han de multar vehicles que estan mal estacionats o que van a una infracció, lògicament se'ls multa i tot això. Però
hi ha d'haver-hi tot aquest altre joc que jo em fa l'efecte que això l'honorava. I fixeu-vos una cosa, el dia que es va fer la seva despedida en el Teatre Municipal del Jardí, recordo que s'havien organitzat una sèrie de parlaments, des de la gent vinculada amb les policies o la gent vinculada amb la literatura que ell estava basat, i va arribar el senyor Marià Lorca, alcalde que havia estat de l'Ajuntament, va preguntar per l'organització, se li va adreçar a l'organització, i va dir que li agradaria, si pogués ser, de dir unes paraules també, ell per part seva, sobre, en aquest cas, sobre l'Agustí. I va parlar d'això, va parlar que l'Agustí, la seva inquietud, la seva dèria, diguem-ho així, perquè al final era una mica això, era apropar la policia a la Guàrdia Urbana. I això era una cosa que la veritat que el feia molt i molt i molt. La ciutadania, la ciutadania, perdó, la ciutadania. El feia molt noble per part seva. Amb l'Agustí, que van tenir molta relació, perquè jo vaig estar molts anys a l'Ajuntament, 45, ni més ni menys, i vaig fer moltes activitats, i moltes de les que havia fet durant molt de temps va ser tot el que eren activitats de carrer, o sigui, que si fires, que ara en Ferran ja està portant una mica d'aquesta feina, doncs fires, festes, tot el que es feia al carrer, i el que s'està fent encara. I amb la Guàrdia Urbana jo havia de tenir molta relació, precisament per això, per organitzar tot plegat, per tallar carrers o per treure aparcaments o tot això. I van tenir molta relació. Mentrestant, amb l'Agustí, que era molt inquiet en moltes coses, i jo també ho he estat una mica, vàrem fundar un grup gastronòmic. Un grup gastronòmic que érem unes, si no recordo malament, eren 8 o 9 persones, no eren pas més, vingudes una mica de gent de l'Ajuntament i d'altres àmbits, i la nostra seu no era ni més ni menys que el Motel. Ara, esclar, pensem, carambes, no, la veritat és que vam triar el Motel perquè era una casa de prestigi, és una casa de prestigi, i amb la seva alma mater, que és en Jaume Subirós, doncs havíem arribat a un acord en el sentit que ens feia uns menús. O sigui, nosaltres hi anàvem, no allò de cada mes, no, cada mes o cada 2 mesos o per temporades, com venia l'estiu. I llavors en Jaume Subirós, quan li dèiem que anàvem allà, ens preparava uns menús relacionats una mica amb l'època en la que estàvem, de temporada. Fins i tot deia, mira, hi ha alguns plats que els hi han fet unes petites variacions i ens agradaria que ens diguéssiu la vostra. Era fantàstic això. I llavors fèiem tertúlies, que no es podia parlar ni de política ni de religió, perquè aquestes coses a vegades embruten les coses, i la veritat és que fèiem tertúlies llarguíssimes, tan llargues que ens aixecàvem de taula quan ja entrava la gent a sopar. O sigui que imagineu-vos el que durava això. Amb l'Agustí, que havíem tingut molta relació, per mi era el meu enllaç directe amb la Guàrdia Urbana, lògicament ella llavors em derivava a sergents o caporals o qui fos, per l'organització de les diferents activitats, diguem, de carrer. Fires, festes, cavalcades de Reis, etc. I l'última cosa que amb l'Agustí recordo que fèiem era que quan arribava a Santa Creu, tothom sap que l'últim acte és els focs d'artifici, que llavors en aquells moments es feien en el castell. Després d'una setmana o 10 dies de molta intensitat, de moltes activitats, el que necessitava és una mica de repòs. Jo pujava al dematí allà dalt al castell a veure com anava la cosa, amb la pirotècnia, a la tarda hi tornava a pujar per veure si la cosa anava bé, i a la nit jo no hi pujava, no per res, no hi pujava, perquè ja hi havia l'Agustí. L'Agustí estava allà al peu del canó, procurant, amb la seva gent, que totes les coses anessin bé. I llavors jo veia els focs des de casa meu, els tenia allà, sortia al balcó i els tenia allà davant, i quan acabava l'esclat final dels focs, la traca, doncs esperava un moment, un minut o 2 o 3, els que fos, i el trucava. Abans que hi haguessin mòbils, doncs el trucava per ràdio i després per mòbil i deia, com ha anat això, Agustí? I em deia, cap problema, ha anat estupendo. O bé, algun any, mira, ha caigut una canya encesa i s'ha encès un matoll, però de seguida amb un extintor s'ha pogut solucionar.
ja pots anar a dormir tranquil. I me n'hi anava. La veritat és que me n'hi anava. I això és el que d'alguna manera penso que va ser la relació que vaig tenir amb ell durant molt de temps, fins i tot com a historiador. Jo vaig fer un audiovisual l'any 2009 que era sobre l'última reunió de les Corts Republicanes en el Castell, i es va fer tot un guió, i a partir d'aquí jo li vaig passar i li vaig demanar, li vaig dir, tu que ets historiador i de pro, mira tu, aviam si és que hi ha alguna cosa que grinyola. En fi, no va fer cap suggeriment ni de més ni de menys, i aquí va acabar. I ja quasi que per acabar vull dir que l'Agustí destacava d'ell una cosa molt important, penso jo. Tothom sap que, i se diu, i és veritat, que a l'Empordà hi ha l'ironia empordanesa. Jo en soc un amant de l'ironia empordanesa, com segurament molts de vosaltres, però l'Agustí n'era un mestre. El número 1. L'Agustí era el mestre de l'ironia, que a més t'ho deia d'una manera que en principi no t'ho semblava, però la que reculaves una mica i feies una prospecció del que havia dit, deia, això és ironia pura. I ara, per acabar, ja perquè tothom ha de dir una mica la seva, jo voldria, i em permeteu-me que llegeixi, és molt curtet, un poema que en el seu dia vaig començar a escriure i va quedar allà aparcat, per acabar i tot això. Jo no soc molt lletraferit, la veritat sigui dita, però en aquell moment ho vaig fer-ho, i quan l'Agustí ens va deixar, el vaig recollir i el vaig acabar. Espero, és molt curtet i us el llegiré si m'ho permeteu, i espero no emocionar-me gaire. I diu així: a l'Agustí, un dia de març vaig veure ploure. El jorn s'acabava de cloure i jo esperava un demà en qui poder córrer. Un dia de març vaig veure ploure. Es desdibuixava borrosa la trencada figura d'un roure. Arbre roure, aquí estic. Allarga'm la mà, allarga-me-la, amic. Un dia de març vaig veure ploure i cansat ja de tot em vaig abraçar el roure. I així vaig sentir la dolça amor venir. Un dia de març vaig veure ploure. Jo ja no sóc d'aquest món. Més qui no ha vist ploure. Molt bé. Tu mateix. Sí? Vale. Gràcies, Joan Miquel. Aprofito per dir que amb Joan Miquel ens coneixem, segurament ens coneixem pràcticament el mateix dia que devies conèixer poder l'Agustí. Per tant, doncs ho dic. Ens vam conèixer en la primera promoció de sergents de l'escola de Mollet, l'escola de la policia, i tant en Joan Miquel com jo érem promocionables a sergents, en Xavi Creus i tants més que coneixeu, que alguns policies que hi ha aquí, visc que hi ha uns quants, que els coneixeu. Que ja es jubilen o coses així. O estan mig jubilats o a punt de jubilar. Ara diria, l'Agustí diria, com que els jubilats cobrem el dia 25, diria, som indecentment vells. Sí, indecentment vells. Vells. Sí. Però... En B alta, en B alta, En B alta. L'Agustí ens venia a l'escola, ja a aquella època, ens venia a fer classes de història de la policia. I realment ho petava, amb ell era increïble. I així, doncs... Bueno, jo, de fet, el conec de poder fa un xic més de 40 anys, no tant com tu, quan va entrar a la Guàrdia Urbana. Quan va entrar a la Guàrdia Urbana a l'Agustí, l'any 82, jo treballava en el torn de nit i, clar, tu has parlat de l'Agustí, del sotsinspector de fa poc, però jo, si haig de dir alguna cosa, quan l'Agustí va començar, trencava tots els esquemes, perquè era un home d'esquerres,
Imagineu-vos, no? Republicà. Sí, molt republicà, o sigui, era molt divertit veure'l posar ordre a la Rambla quan es plantificava allà i s'arremangava els pantalons i amb la ràdio, aquelles ràdios grosses que teníem, que anaven penjades amb una corretja, començava així a beneir com si fos un botafumeiro, els cotxes mal aparcats davant de l'Empòrium i per allà a la Rambla, i ell es començava a beneir, clar, tots el veien, i no li feia falta ni treure, a vegades demanava un bolígrafo amb alguns mateixos, els que estaven a la terrassa, per posar-los a la butlleta, no ho torneu a fer. Els escrivia, no ho torneu a fer. Els beneïa i llavors, clar, anaven marxant ràpid, clar, tu diràs, sabien si els estava denunciant o no. Si era ell, ja sabien que no. Si entre els companys n'hi havia algun altre, que aquell sí que els hi fotia. I llavors, esclar, ja... Però l'Agustí era molt, diguéssim, molt peculiar al començament, perquè, clar, llavors el que tu deies, se'n va anar, heu vist la foto, mentre jo i algun company que hi ha en Roman i algun altre que hi ha per aquí a la nit, clar, les nostres feines distaven, eren com la nit i el dia, per dir d'alguna manera. Nosaltres ens dedicàvem a perseguir, heu vist la foto, aquesta foto surt la Bollitos, amb tota la família, en els anys 80 el problema delinqüencial a Figueres era la comunitat gitana. I aleshores, bueno, nosaltres a la nit justament el que fèiem era detenir, intentar detenir els fills de la Bollito. En canvi ell anava a fer el cafè, li feia un cafè d'aquests de mitjó i s'integrava totalment amb ells. Vull dir, una cosa amb la Magda Segura, que va ser la primera noia que va entrar a la Guàrdia Urbana, doncs tots dos cap a dalt al barri gitano a fer una feina que no havia fet mai absolutament ningú, perquè si una cosa tenia l'Agustí, de nit anàvem armats, però de dia no, de dia ell ni prou feines portava el xiulet, vull dir que eren feines totalment, les nostres amb la d'ell eren totalment oposades. I, bueno, ara perquè ho estava dient això, per això m'he apuntat 4 coses, perquè clar, són tantes les coses i haig de deixar temps també per en Joan Miquel. Jo, clar, aquí, com tu, t'has estructurat, jo no he estructurat gaire, però sí que no em volia deixar algunes coses en el tinter i per això els he escrites, per no deixar-me'ls, però podríem estar tot el matí parlant, perquè després ve en Narcís que ja ens hi tindrà tot el matí, no? Però amb l'Agustí també era una persona, aquest vídeo que heu vist, tot el contrari del que pugui semblar. Si es havia de repetir, els càmeres havien de repetir és perquè feia tramuntana, no perquè el càmera no estava ben posat, no perquè ell ho fes malament. Ell a la primera al·lucinaven, perquè a la primera te fotia tot el discurs en català i després te feia exactament fins a l'última darrera coma en castellà. Els càmeres al·lucinaven, acostumats a gravar gent, em deien, hosti, te l'has tret aquest paio, que no porta ni apunts, i et fot el discurs, el graves i a la primera, i t'ho fot després en castellà. I vaig dir, bueno, és que clar, l'Agustí era molt Agustí, i per tant tenia aquestes coses de sorprendre'ns. Clar, a la Guàrdia Urbana, quan vàrem entrar, ja ens feia classes, fa 40 anys ja ens feia classes, vull dir que era això d'intentar acostar a la societat, a la ciutadania, sí que és veritat. I al revés, intentava alliçonar-nos a nosaltres, que estàvem influenciats una mica pels temps anteriors, ens intentava fer més suaus, d'alguna manera. A mi, sobretot, me tenia bastanta fòbia amb això, i sempre, poder pel meu caràcter fort i tal, em fotia bastanta canya en aquest sentit. Però érem molt amics, ja ho heu vist. Jo, per tant, per no allargar-me, diria sempre, no, això ho diré després, no he conegut persona més afable ni agraït més amable. Sempre dotat d'una gran benvinguda i una forta apretada de mans, petoner de bon humor i somriure fàcil. Tot i ser moltes vegades admirat, també era molt envejat i de vegades incomprès. Personalment, penso que mai va ser valorat com realment es mereixia.
Tots els que vàrem tenir l'honor de conèixer-lo, ho sabem. D'estels en el firmament n'hi ha moltes, però que brillin com ell ja és una altra cosa. Aquí, en el Ceba Negra, agrair a l'Ília i a l'editor de l'Agustí i als amics de Ceba Negra i Crims.cat per aquest festival i per haver-nos convidat en aquest acte d'homenatge a l'Agustí. Us ho agraeixo. I, a més, heu estat molt encertats amb això de l'escriptor polièdric. Clar, polièdric, jo diria, per afegir polièdric, és moltes coses, no? Polifacètic. Per mi, era amic, policia, servidor públic, pare, professor, home de teatre, guionista, escriptor, creatiu, brillant, genial, imaginatiu, lector insaciable, culte, intel·ligent, social, apassionat, assenyat, atent, altruista, generós, divertit, alegre, rialler, afable, educat, honest, agraït, bona persona, etc. I un bon gastrònom. Sí, senyor. Ja ho veieu, polièdric, absolutament. I jo, simplement, amb això de la Rovirada, ja li he avançat abans al regidor de Cultura, que ha sigut... Aquest vídeo, de fet, el vaig muntar, i acabo, amb això ja dono temps a en Joan Miquel. Vaig trobar... Aquest vídeo es va muntar el 2013, al cap de poc d'haver mort l'Agustí, com aquest poema que has escrit tu. Aquest vídeo el vaig muntar també igual, i allà es va quedar. Però és que ara, remoguent els discos de casa, buscant més imatges de l'Agustí, la gran sorpresa és que ho he escrit perquè m'ha fet gràcia. El vídeo que han vist va ser fet amb l'ànim de remoure bons records. I encara que hagin passat 10 anys, seguim recordant l'Agustí i el recordarem sempre. I ens quedaran les seves novel·les, sempre ens quedaran les seves novel·les. Encara que jo sempre li estaré infinitament agraït per escriure el guió del documental de la Rovirada de 1811, La sorpresa de Figueres, amb la seva estimada Marie Gournay. I ja que parlem de sorpreses, resulta que repassant el material de vídeo en els discos de casa, vaig trobar material inèdit de l'Agustí amb motiu dels rodatges de la Rovirada de l'any 2011, és a dir, una agradable sorpresa que ha fet possible editar una versió ampliada de 30 minuts del documental de la Rovirada 12 anys després de l'estrena en el Teatre al Jardí. Aquesta versió ampliada de l'Agustí penso que complementa molt bé la primera part del documental, tota vegada que aprofundeix aspectes molt interessants de la presa del castell de Figueres i el que significava la guerra del francès pels empordanesos. El poso a disposició de l'Ajuntament i dels amics de Sant Ferran per si és possible una projecció pública d'aquesta inèdita versió ampliada de la Rovirada, La sorpresa de Figueres. Res més, moltes gràcies. Joan Miquel, et toca pràcticament fer el Parlament final. Havíem pensat fer una mica de torn obert de paraula aquí i fer una mica de tertúlia, però no hi serem a temps, per tant, endavant. Jo seré breu. Primer, agrair-vos que hi heu pensat en mi i que pugui estar aquí en un dia com aquest i que ahir hagués pogut compartir amb la Marí, sopar i xerrar i parlar de l'Agustí i d'altres coses que ens agrada. No us veig i suposo que hi ha algú, però si no hi ha ningú, ara sí sento que hi ha algú. Seré breu. Jo crec que l'Agustí, des del punt de vista del que significa pel país, ha aportat diverses coses al país i que, com heu dit, no se li ha donat prou rellevància. La primera és que la policia, abans de l'Agustí i durant l'època aquesta, és una policia franquista, una policia dictatorial, una policia que creu en la repressió i que, per tant, en aquest país ningú vol ser policia. És a dir, aquest nostre país és un país de bandolers, és un país que cantem els lladres i els delinqüents i que aquests els fem sortir als diaris. I que quan parlem de la policia li diem si ha pujat el 3 o el 4% de la delinqüència, però no li preguntem quantes hores vostès han patrullat o quants serveis han fet. I per tant, en un país que ningú vol ser policia i que ser policia és un acte, jo diria que més o menys heroic, l'Agustí ja s'hi posa aquí molt abans. També es cobrava una merda, Al marge d'això. I a més havies de ser policia i tenies que tenir una altra feina i després la gent, ja ho sabeu perquè també de tant en tant passa, t'escopeix, t'insulta, el maltracta, et desprecia, fan pintades, etc. contra aquesta professió i ofici. Per això l'Agustí ens ensenyava a portar-ho amb dignitat i amb alegria.
I aleshores, de les novel·les de policia, i lligo una cosa amb l'altra, en què en aquest país ningú fa novel·les de policia en què el protagonista sigui un policia, i menys un policia uniformat, aquí totes les novel·les han de ser d'investigadors, de crims i d'assassins. Com ja sabeu, venim de la tradició del Conan Doyle i del Sherlock Holmes i de l'Agatha Christie, en què el policia és el tonto i no sap fer l'home un canuto i per tant ho ha de resoldre un detectiu privat. L'Agustí ens ensenya el contrari, que és un policia llicenciat, que és un policia doctor, que és un policia savi. Això sorprèn, i això ho agafem alguns com a referent. I aquí jo crec el primer o la primera gran aportació de l'Agustí. És un referent per molts policies que hi ha en aquests moments en el país i que no són de la policia, entre cometes, de la vieja guàrdia que deies tu. Tant és així que jo crec que ell transforma el Rojo. Vull dir que gent que ve de la Guàrdia Civil i que té un model de policia, en la seva proximitat els va transformant... No del tot. Bueno, una part. Sempre hi ha una part, no? Però jo crec que ell transforma aquesta manera de fer de policia i que, com ell deia, volia una pàtria distinta, també volia una policia distinta. Aquesta jo crec que és la primera de les aportacions. La segona, com us deia, és aquesta d'un professor d'història en el que, com al Jordi li interessen els mossens i els bisbes i li interessa l'Església Catòlica, doncs aquest no, aquest li interessa la policia, la història de la policia. Aquí tampoc hi ha gent que hagi estudiat la història de la policia. I la seva proximitat fa que uns quants comencem a estudiar i a escriure història de la policia i que ens comença a apassionar i a agradar aquest món de la història. I per tant jo diria que és la segona de les seves grans aportacions. La manera com ell ho explica i la manera com aquesta forma d'explicar històries i contes se't fica dins. I ja se t'ha ficat dins una manera de fer policia diferent i ara se't fica dins una manera d'escriure diferent. I ell obre, diria jo, un cicle d'escriptors policies que escriuen què fem, què fan els policies. I ho escriu amb torn de nit, i ho escriu amb torn de dia, i ho escriu amb humor, i ho escriu amb humor britànic o amb humor com li vulguis dir. Però explica una realitat de les vivències que pel darrere es veu aquesta societat, no sé si negra, gris o blanca, que el nostre país té, en què el policia és un operador més que està al costat de la gent i que treballa i viu amb la gent i que està a les manifestacions. I la tercera de les aportacions, que és en el món universitari, un món universitari que és el món de l'elit, és el món de la teoria, el món en què el que passa en el món pràctic no interessa gaire, vull dir, quan estàs a la facultat, doncs el que a penal, per exemple, el que estan allà és si la persona jurídica i la persona física tenen els mateixos drets i tot és teoria. L'Agustí sap portar cap a la universitat aquest món de la teoria i de la realitat i els barreja. I comencen a haver una sèrie de professors universitaris que comencen a veure que els professors associats no són una rara avis. Per tant, crec que estem en deute o en triple deute d'alguna manera amb l'Agustí i jo em sento d'alguna manera orgullós i afalagat d'estar aquí perquè primer no m'ho mereixo i segon perquè em sap molt greu que ell no hi sigui, però si ell estigués no voldria que féssim això, ell no ho voldria, perquè era així d'humil i que no volia que féssim això. Li van proposar ser director de l'escola de policia i no va voler. Li van proposar ser moltes coses. Ell no volia fer això, volia estar a peu del carrer, volia estar amb la gent i volia seguir fent el que li agradava fer. I aquesta és una altra de les seves ensenyances. Fes allò que t'agradi, no allò que toqui, perquè vas anar al ritme que vas pujant de mosso, caporal, sergent, sotsinspector, inspector. Varen venir un cop amb el mestre, crec jo, de la novel·la negra catalana, que per mi d'alguna manera és l'Andreu Martín, i l'Andreu Martín estava escrivint el Cabaret Pompeia. I al Cabaret Pompeia l'Andreu em deia: qui pot haver que m'expliqui com era la policia, com era la guàrdia d'assalto a les barricades a Barcelona? I dic, home, jo crec que si podem anar a algú, li vaig dir a l'Agustí, va ser meravellós. Vam anar a Cadaqués, vam sopar, com deies tu, Bueno, jo no bec alcohol, no he begut mai alcohol, però Déu-n'hi-do el que li agradava, el whisky i el Calvados. I vinga, xerrem estar, que si bé que se'ns sortia el sol, que ens van fer fora de Cadaqués, ens van fer fora de tot arreu, però allò és que ara, si parleu amb Andreu Martín, veureu que les seves novel·les transjueixen un policia totalment diferent. Avui jo crec que Catalunya i la seva policia, siguin Mossos o policia local, tenen una simbiosi que abans de l'Agustí no hi era. I amb això acabo perquè sé que no tinc més temps. La gent poder no ho sap, però tu ets comissari, eres comissari dels Mossos d'Esquadra. Bueno, soc en excedència, però ho soc igual, però tant li fa perquè... No, tant li fa no. Bueno, sí, és veritat, els comissaris cobren més que els sotsinspectors. I saben alguna més? No. Nosaltres, quan vàrem venir aquí a Figueres, ja ho sabeu vosaltres, els Mossos no teníem ni idea. I l'Agustí jo crec que tenia una imatge també dels Mossos i de la policia que venia idíl·lica.
s'instal·la així per aquí. I aleshores el vàrem defraudar, perquè després, quan la realitat era el dia a dia, excepte dels primers que van arribar, que van anar al Colobret, perquè ja es feien unes cases noves, i com que es feien unes cases noves se'ns havien de protegir, la van ocupar els gitanos i s'ha acabat. I llavors, però per què fem cases noves si les ocupen els abans? Va haver tota aquesta mena d'esgavell. Jo crec que l'Agustí el vàrem defraudar en aquest sentit. Ell tenia una policia autonòmica catalana idealitzada i en el dia a dia i en el fer de cada dia va sortir aquell famós escrit al País que va fer ell amb en Rojo i que d'alguna manera li va suposar una crítica ferotge dintre de Mossos o dintre del Departament d'Interior, que jo els deia, però és que està molt bé que us critiquin, perquè el que estem fent no és una policia diferent, estem copiant un model de policia de l'Estat que és el que no volem. I ell també ens ensenyava això, de dir, escolta, de la tradició històrica d'on venim, de la Guàrdia de Salto, de la Guàrdia Civil, dels carabiners, no és això el que el país vol. Seguim en Jaume Corbet, seguim amb altra gent, seguim amb Amadeu Requesens, amb altres teories. Aquí, a marge d'ensenyar-nos això, jo vaig aprendre i vaig descobrir bars, vaig descobrir prostíbuls, vaig descobrir carreteres rotondes perquè no en sabíem res. I ell no tenia cap problema pujant-se al cotxe i anar-nos ensenyant. El que dius tu, aquesta i l'altra i l'altra i l'altra. Vam aprendre a conèixer el país de la seva mà i aquesta és una altra de les coses que li agraeixo. Sí. No, era realment una persona i un ser entranyable i fantàstic. Com a professional, com a persona, com a humà, com a escriptor, era un crac en tots els sentits. Per tant, crec que amb això hi estem tots d'acord. Hi estem. Jo, si em permeteu, perquè ens han dit que sobretot fóssim molt i molt puntuals, jo amb això que dèieu, jo de l'Agustí també em queda un altre vessant, que en Jaume ha apuntat també, que era aquesta vessant també una mica histriònica a vegades i que ell, el fibló de l'humor, l'utilitzava sempre de forma inesperada, amb això que jo deia també que els límits, la noció estranya del límit. Jo sempre que veig aquesta foto de l'Agustí recordo que ell, la gorra de plat, sempre que arribava a un lloc es treia la gorra, la posava cap per avall, que ja era una que una mica feixuc, perquè normalment la policia la posa d'una altra manera, i a dins la gorra hi havia un adhesiu enganxat d'un dibuix animat, que ara no recordo quin era, i que clar, ell deixava la gorra i es veia, no sé si era un pirata Barbarroja o era... I tothom es quedava perplex mirant-ho. Jo recordo anar a una botiga, anar a una llibreria i deixar la gorra allà i tothom es posava a mirar dins la gorra de plat. I era una cosa curiosa que a mi sempre... que és aquesta cosa que tenia ell de buscar també aquesta complicitat amb les persones a través de l'humor, des de perspectives no estrictament verbals, sinó d'anar a provocar des d'altres perspectives. I ja no tenim temps per més, doncs res, moltes gràcies a tots i a totes. Jo crec que ha estat un bon acte de record. Tots els que estem aquí d'alguna forma admiràvem i estimàvem l'Agustí i moltes gràcies per venir, tots i totes, moltes gràcies i fins la propera.